Aquest diumenge, 24 de novembre, la Penya vol sumar la tercera victòria seguida a la Lliga Femenina Endesa davant l'Ozono Global Jairis d'en Bernat Canut. L'Ozono Global Jairis ve de perdre a la seva pista contra el Loguitenc Guernica, mentre que la Penya ve de guanyar a una pista molt difícil i complicada com la del Baxi Ferrol. Per part de l'Ozono Global Jairis, tenen jugadores que poden aportar molt a la pintura i ens poden fer molt de mal, com són Txell Alarcón, Paula Guinzo, Carmen Grande. El partit es disputarà aquest diumenge 24 de novembre a partir de les 12 del migdia. Moltes gràcies per sentir-nos a Huracà Verd i Negre. Subscriviu-vos, activeu la campaneta i esperem celebrar aquest diumenge la tercera seguida que ens apropi a la Copa de la Reina. Força Penya!